Bon dia i bona hora. Aquest segurament sigui l'últim vídeo de composicions d'aquest 2020 i us porto aquesta composició que m'acompanyava en l'últim xarxa de mat, però no en un vídeo dels que preparo habitualment, no. Va ser una tertúlia d'una hora sobre diferents temes dels escacs catalans, de l'actualitat i dels escacs per internet. Doncs bé, m'acompanyava aquesta composició que és de Nalena Kozakkina, una jove escaquista mestra per la Federació Internacional d'Escacs que té cert nivell, té un Elo estàndard de 2.271, això pas mal, prou bé, i a part de ser una gran jugadora, ha compost diversos problemes. El que us mostro avui el va presentar una competició de problemistes de l'any 2007. Vaig a buscar el tauler d'anàlisis, així que si voleu uns minutets més per pensar la solució, pauseu el vídeo. Ja el tenim aquí. Bé, com sempre anem a buscar el camí més directe i en aquest cas jo em fixo en que les negres pràcticament no poden moure, o sigui el rei no pot anar aquí perquè està el cavall controlant aquesta casella, no pot posar-se aquí ni aquí perquè té les pròpies peces negres, una de les quals aquesta no es pot moure perquè està clavada, aleshores el rei podria venir aquí. Doncs per mi el camí més ràpid seria intentar veure què passa si li traiem una d'aquestes vies d'escapatòria i ara fem que les negres només puguin moure el cavall. I on el poden moure? Doncs aquí, aquí, aquí i aquí. 4 caselles, d'acord? Anem a veure què passa en cadascuna d'elles. Comencem per aquesta. Què passaria si les negres fan cavall A7? Doncs que les blanques tindrien aquesta jugada, escac en diagonal, la única jugada, no pot posar cap peça al mig, no pot capturar la dama, la única jugada que pot fer és escapar-se aquí, però gràcies a la defensa del cavall, la dama fa escac i mat. D'acord? Molt bé. Seria un escac i mat en 3 jugades. Posem això aquí i això aquí. Què passaria si posem el cavall a l'altra banda? Pues exactament el mateix. Escac, no pot posar cap peça al mig, no pot capturar la dama, per tant, única jugada de les negres aquí i torna a ser el mateix escac i mat. Perfecte. Ens estem apropant, no? Aleshores, escac i mat en 3 jugades. Què passa si posem el cavall aquí? Doncs que el capturem directament, aquest al final no es pot moure, l'única jugada de rei és aquesta i ara ve un mat que ens hem de guardar a la memòria, dama A8, escac i mat, ja que aquesta escapatòria està coberta per aquest cavall. D'acord? O sigui, en 3 de les 4 variants com a mínim es fa un mat en 3 jugades, però què passa si les negres fan cavall B6? Doncs que ja no tens aquest escac, no tens aquest escac a A5, no tens aquest escac a A8, pots venir aquí, segurament aquí sigui la jugada més directa, toques el cavall, amenaces aquest mat, però les negres tenen aquest cavall D5 que impedeix dama C7 perquè captures i impedeix també dama A8 perquè ara haver-se posat a D5 el cavall fa que aquest alfil no estigui clavat, per tant et pots defensar i per tant no fas el mat en 3 jugades, sinó que te'n vas a 4 jugades després de torre per D5. D'acord? Les jugades són rei aquí, 1, dama aquí, 2, després de cavall D5, dama aquí, 3 i torre per 4. 4 jugades de blanques i, per tant, sent el camí, o presumiblement sent el camí més curt, anem a buscar a veure si es pot fer un mat en 3 en les variants més llargues. Que la variant més llarga de totes les línies sigui en 3. Anem a buscar-lo. I per buscar-lo ens seguim fixant en el mateix, no? Que les negres no poden escapar per C7, tenen aquest alfil clavat. I si les negres fessin rei E8, és tan problemàtic que s'escapi? Si la dama pogués arribar a alguna d'aquestes caselles, no? Per fer, si estigués aquí, seria escac i mat. Aleshores, no sé, si poguessis fer un escac per a l'última fila, per al flanc de rei, ara mateix també seria escac i mat, sense que les negres haguessin de moure, no? Perquè no pot tapar perquè està clavat. I si haguessin mogut el cavall, per exemple aquí, doncs aleshores un mat per aquest flanc de rei seria escac i mat perquè controla tota la fila i el cavall controla l'escapatòria. Per tant, seria escac i mat. On? I ara és important. I recordem el mat que havíem vist abans, que havíem dit que era important, aquest que portàvem la dama a A8. Després de cavall D6, torre par i rei C8, fèiem dama A1, escac i mat, i A1 és una casella que s'ha de guardar. Per tant, des d'on pots anar? Al flanc de rei, d'acord? En aquestes caselles d'aquí. I A8 per si de cas s'ha de fer el mat de l'última fila per al flanc de dama i no pel flanc de rei. Quina casella uneix aquestes dues consideracions? Doncs, efectivament, només una i està
aquí a l'altra banda del tauler, dama H1. Vale, d'acord. Què passa si fem cavall D6? Doncs torre a part, única, ve cap aquí, bueno, no pot venir cap aquí, no? En qualsevol cas, si ve a E8 fas l'escac i mat amb dama H8 i si ve a C8 fas l'escac i mat d'abans, no? D'acord? Aleshores, vale, què passa? Aquesta era la jugada més complicada, eh? Què passa si ve directament aquí? Doncs escac i mat. Què passa si fa cavall B6, que abans era la que ens conduïa a la variant més llarga de 4 jugades? Doncs escac i mat en 1 i 2 jugades. De moment tenim escac i mat en 2 jugades, no? Si fem aquí, dama aquí, si fem, hem vist cavall D6, 1, 2 i 3. Vale, 3, sí. Amb cavall B6 és en 2, amb cavall A7 també serà en 2 perquè fas el mateix d'abans, dama H8, escac i mat, no pot escapar per aquí, l'escac ocupa tota la columna i l'alfil no es pot posar al mig perquè està clavat. Molt bé. I si les negres fan cavall E7? Doncs cap problema, vens aquí a 8, única jugada, cavall al mig i ja a la tercera captures. Per tant, acabem de trobar el mat en 3, que és dama H1. I faci el que faci, o bé seran 2 o bé serà en 3 jugades. Ara, posem la posició inicial, aquest és el mat en 3 que podeu posar en els vostres companys de club, a les amistats, a la família, poseu-li aquest problema, dieu-li a veure si trobes un mat en 3 i a veure quanta estona triguen a trobar-lo. Això és tot, espero que us hagi agradat i ara pararem per festes, no hi haurà més col·laboracions pel xarxa de mat mentre no torni al programa, que suposo que tornarà al gener, i aleshores amb cada col·laboració del xarxa mat m'acompanya sempre la composició aquí en el tauler mural. I bé, com sempre us dic, si us agrada el contingut i si coneixeu gent que li agradin els escacs i que potser penseu que li pot agradar aquest contingut, doncs no dubteu de compartir els vídeos i informar-los. Home, s'ha d'informar la gent. I res més, bones festes, bona entrada al 2021 i fins la propera. Adéu.